vingui. Vinga, dia. Què tal, com va? Molt bé, com ha anat l'estiu? Bé, molt bé, ara vaig a la platja. Què va, ara anem just a dins de Fontana, si Com comença que va? la reunió d'equip. Ara? Clar, ja entrem, agafa el ritmillo, Si jo vinga. treballo als fitness. No, però no passa res, perquè així ja comencem a entrar. Qué suerte que ahora hay gente que lo hace fácil. Aquellos que consiguen que